Hola, avui us presentem el llibre La vida amorosa dels animals, de l'escriptora, educadora i sexòloga Catharina von der Gaden i il·lustrat per la dibuixant Ain Kulg, i és de l'editorial Takatuka. Aquest llibre parla de la reproducció en el regne animal i ho fa amb rigor científic i amb un discurs molt amè. Les il·lustracions són molt realistes i ajuden a comprendre millor el text. I està tot regat amb un toc d'humor que fa que la lectura sigui molt més àgil i molt més amena. Un cop llegit aquest llibre, un es converteix en un expert en sexologia animal, ja pot obrir el consultori. Per exemple, llegint aquest llibre, un pot saber que els cérvols amb millor cornamenta són els que lliguen més, però que aquesta cornamenta els cau quan finalitza l'hivern, que, per exemple, els cucs de seda femella són els que sedueixen o els que prenen la iniciativa a l'hora de seduir el mascle, que els ossos pandes no tenen gairebé ganes de fer res en tot el dia i menys de sexe, per això n'hi ha tan pocs al món, i que en una bandada d'estruços les femelles tenen una vida regalada, ja que són els mascles els qui s'encarreguen de cuidar les cries. I com aquestes, un munt d'anècdotes per descobrir la vida sexual dels animals. I ja per acabar, dir-vos que és un llibre adreçat a totes les edats, ja que els animals és un tema que atrau molt durant la infància. Els més petits no el podran llegir tot i tampoc entendre tot el que es diu, però sí que podem anar enviar les il·lustracions i aquell en què els cridi més l'atenció, donar-los alguna petita dada que ens mostra en el llibre. I els més grans ja el poden llegir de principi a final i segur que el gaudiran molt perquè atrapa des de les primeres pàgines. I fins aquí la recomanació d'aquesta setmana. Fins la propera.